Sí, bueno, tinc que dir que des del primer moment que nosaltres vam entrar al govern, damunt de la taula teníem un problema en el camp de Morvedre, no? I és concretament que alguna empresa dedicada a l'automòbil havia tancat, no? I aleshores havia deixat més de 250 treballadors en l'atur. Des d'aquest primer moment nosaltres vam començar a fer un projecte d'ajuda als treballadors i treballadores de la comarca del Camp de Morvedre, i a hores d'ara tenim notícies molt positives perquè la Comissió Europea ens ha aprovat aquest projecte, el FEAC, el Fons Europeu per a la Globalització, i aleshores estem contents perquè és un fons que pujarà en un total a 1.400.000 euros entre l'aportació que farem des del CERVEF o des de la Conselleria a la mateixa Generalitat i 856.000 euros que ens concedirà la Unió Europea. Per tant, ahir tenim 1.400.000 euros per a ajudar a la gent a recol·locar-la, a formar-la i a ajudar-la en aquestes línies que marquen aquest pla que nosaltres vam presentar a Europa i que en aquests moments van a ajudar-nos a que moltíssima gent del Camp de Morvedre puga eixir de la situació en la que es troba.